Em dic Berta Bonany i fa aproximadament uns 8-10 anys que practico ioga. Vaig començar fent Iyengar perquè, era, diguem, elàstica, no? I m'agradava estirar. I va ser tot un descobriment. Començar amb aquesta disciplina, no? Que em va portar molt de coneixement del propi cos, de l'alineació. I vaig anar provant altres estils de ioga. També vaig passar per el vinyasa, una mica de hatha. Unes vacances que vaig tenir vaig fer una formació d'ashtanga perquè volia aprendre, no, a seguir una guia a l'hora de practicar a casa, no? Perquè llavors em passava que quan anava a casa no sabia quines postures fer, no? I, després em vaig pujar a l'ego espiritual total, no? Pensant-me que ho sabia tot. I estic encara en el viatge del ioga, no? Ara és tot com molt més recollit, més d'introspecció. Potser no faig tantes asanes i em ve de gust entrar més a la filosofia, en lectures. I és per mi tot un viatge cap a dintre, cap a l'interior i una manera de transformar la consciència. Tramuntana ioga apareix a la meva vida perquè casualment jo ja havia practicat tant amb la Sònia com en Xavi i de fet eren com els meus top mestres, no? I crec que m'ho va comentar la Sònia que tenien aquest projecte i la veritat és que em va fer molta il·lusió perquè jo en aquell moment a més estava fent una altra formació de ioga, no? I vaig veure superclar, no? M'ho vaig prendre la plataforma i em prenc la plataforma no només com practicar el ioga, sinó realment com una escola de ioga, no? Llavors vaig pensar, hòstia, que fantàstic, no? Sembla que m'ho hagin fet a mida, no? Soc mare, no puc anar gaire a les formacions i els meus grans referents s'han unit per fer classes. I així va aparèixer. Jo solo practicar tant online com presencial. Trobo que no té res a veure una cosa amb l'altra i totes dues trobo que m'aporten molt. L'energia del presencial no l'aconsegueixo mai a casa, l'energia del grup, la veu del professor. Trobo que això a través d'una pantalla costa més, no? L'energia és que si és d'un grup és indudable. I, en canvi, el ioga online també trobo que és una eina d'autoconeixement brutal perquè és realment quan estic jo sola, no? Que ningú em veu i veig fins, no sé, de vegades, entro molt més o molt menys a les postures quan ho necessito, escolto més el meu cos, hi ha dies que no acabo una classe, no em ve de gust, i en canvi en la presencial sempre, no? Són pràctiques, l'online per mi és com més d'autoconeixement, no? Quan estic sola realment. La meva relació amb tramuntana en quant a pràctica, normalment, s'ha com també transformat, no? Al principi sí que picava una mica de tot. També depèn de si el meu company s'apuntava, feia un tipus de pràctica o un altre. I ara sí que repeteixo pràctiques. Començo unes sessions i cada setmana només faig aquella classe. I és el que em ve de gust ara i és el que més, trobo que em va bé. Sí, les meves sèries preferides són les dels Karanas. A mi m'encanta perquè trobo que el saber, el practicar primer el Karana i després fer el Vinyasa Karana, doncs em deixo anar molt més i és el que més m'agrada. L'únic que de vegades és perillós això, no? Perquè com que sempre tries el que t'agrada, de vegades també has d'anar a l'incòmode, no? Però el ioga a la meva vida aporta consciència, atenció,
i autoconeixement, sobretot. Ser conscient del que m'està passant en aquest moment, no? I veure com de vegades entra el meu personatge i ser conscient de cada vegada quan estic en el rol de personatge, no? Llavors l'atenció, no? Que em vaig repetint durant el dia. Per mi això és el ioga a la vida diària. Tramuntana Yoga m'ha enriquit en la meva pràctica, sobretot en aquesta part de Karanas que ningú m'havia ensenyat ni havia practicat. I bueno, també l'autoconeixement, com havia dit, no? Seguir una classe, no? Jo normalment o feia classes presencials o feia la meva autopràctica, però estar a casa seguint una pràctica de ningú que no em veu és com molt evident de vegades quan estic en allà que dic, ai, o ara m'avorreixo, perquè també em passa, no? Ara m'avorreixo, jo vull més canya, no? I analitzar-me, clar, ningú m'està veient, si volgués podria parar en aquell mateix moment. Llavors això per mi m'enriqueix molt perquè és un autoconeixement que d'una altra manera, o presencial o amb la meva autopràctica, no tinc. Jo acostumo a fer 2 sessions a la setmana, perquè llavors faig la presencial i també m'agrada fer autopràctica. I no sé què més m'has preguntat. I al vespre, sempre al vespre, perquè amb la maternitat és el que em va millor. El matí és com molt intens i al vespre com tothom dorm, després és la meva estona. Amb qui penso quan penso que qui li aniria bé ioga? Ara mateix m'ha vingut el meu germà. El meu germà penso que li aniria superbé, i li he recomanat diverses vegades, però encara no ha arribat el seu moment. Doncs ell, sí. I a la meva parella també. Com que està molt a prop meu. Però bueno. Namaste. Gràcies.